en general, no només pel que fa als textos sagrats, sinó en general cada text s'ha de traduir a la seva manera. Un text de poesia s'ha de traduir d'una manera, un text científic d'una altra, un text d'una novel·la d'una altra, un text clàssic grec o llatí, etc. Per tant, jo diria que està clar, almenys per mi, crec que està bastant clar, que un text sagrat es tradueix d'una manera diferent que altres textos, i a més, entre els textos sagrats també hi haurà diferents maneres de traduir. Aquests 50 anys d'estudi de l'obra de Lluc m'ha portat a un coneixement, no exhaustiu ni molt menys, però coses que mai m'hauria pensat, impensable, per la formació que m'havien donat a mi. O sigui que el text el llegeixo d'una manera tan diferent de com el llegia abans. Traduir també és com recrear en un altre idioma. I també implica, per tot el que hem dit abans d'aquestes diferències, allò que és intraduïble, implica una feina com creativa, d'alguna manera demana crear nous conceptes en l'idioma de destí que no existien. Jo entenc el traductor com la figura d'un mediador, i tot i que hi ha tota una labor creativa i la subjectivitat del traductor es deixa veure d'alguna manera, la seva petjada està allà, el meu ideal de traductor és una mica com una presència invisible però imprescindible. Que llavors, jo estic d'acord que si no hi ha empatia es fa difícil. Pots traduir, tothom pot traduir el que vulgui, perquè com que els textos no són sagrats, per mi. Un traductor no està sol, sinó que té tota una tradició de traductors que el precedeixen i que llavors tot aquest univers lingüístic que anem construint per entendre aquesta altra cultura el anem fent entre tots i anem familiaritzant el lector diguéssim amb tota la tasca que anem fent conjuntament. No és una persona sola que acunyi els termes. El que els lectors, diríem, als quals anava destinat originàriament el text, els de la cultura originària, doncs ja saben, i se'ls donava per descomptat, doncs nosaltres moltes vegades ens manca. I per tant, el lector d'aquí s'ha d'informar el màxim possible per no caure en malentesos que siguin molt fàcils i segurament grans. El lector també ha de fer un exercici de buidar-se de les seves pròpies creences, d'enfrontar-se al text com si li estigués parlant a un acabat de néixer que no té tots aquests coneixements o aquestes creences que el poden, diguéssim, condicionar. La idea aquesta de buidar-se, buidar-se per comprendre. Si pensem des de quina perspectiva o des de quina inquietud s'acosta un lector a un lector occidental, un català, que és del que estem parlant, a una traducció d'un text xinès o d'un text oriental o d'un text d'una altra religió, doncs pot ser que sigui certament, és relativament probable que sigui per un cert malestar. Jo diria que si aquest és el punt de partida, el meu consell, és una cosa personal, però seria primer reconciliar-se amb la pròpia cultura. Si és que hi ha aquest malestar, doncs aniria bé conèixer-la bé i veure què passa, no? Perquè un coneixement superficial, deficient o de mala gana de la pròpia tradició fa que la lectura d'un text oriental o d'un text xinès o així també estigui plena de malentesos i de dificultats. Tot està inspirat, perquè tot és de Déu. Ara, que hi ha uns que atinen més, que van més a fons, d'acord?